xavals, observeu. Brillen! Ai, Déu meu senyor, només ens faltava aquest. Bon dia a tothom! No han de patir per res. Són a la millor clínica del món i tenen la sort de tenir el millor doctor del món i el més guap. Per a veure què passa aquí. Passa que avui toca revisió i segur que ens troben la sal de menjar. I per això hem decidit que avui no ens llevem! Molt bé, doncs qui no es llevi es queda sense els donuts que ha per esmorzar. Increïble. Pepe, una criatura. Senyora Judit, és hora de llevar-se. Què passa, què passa? Què és aquest xiu-xiueig? No passa res, només que és hora de llevar-se. Està sorda com una tàpia. Avui tenim la revisió. Equitació? Fantàstic, m'encanten els cavalls. No, he dit la revisió. Doncs era més interessant l'equitació. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Doctora, vaig passar primer? Sí, la senyora Laura. Ai, doctora! Estic molt deprimida. La meva filla fa 2 dies que no em ve a veure. Ja no m'estima. No se'n recorda de mi. Jo crec que s'ha enfadat, però no li he fet res. Senyora Laura, no es preocupi, la seva filla va trucar dient que marxava uns dies de viatge. Per això no ha vingut. De veritat, de debò? Ole, ole! Però, de veritat que no m'enganya, oi? Miri que soc gran però no ximple. Si la meva filla m'ha abandonat en aquesta residència, tinc dret a saber-ho. Senyora Laura, li torno a dir que ha marxat de viatge. D'aquí a 2 dies tornaràs aquí. De veritat, de debò? Ai, que feliç em fa, doctora! No es preocupi, que la seva filla l'estima moltíssim. Ai, sí. És tan bona noia. Sol que de vegades em fa enfadar bastant. Com per exemple aquesta setmana. Sap que fa 2 dies que no em ve a veure? Li haurem de treure les pastilles del matí. Li fan un efecte una mica estrany. Va, senyora Laura, vagi cap al menjador que li donaran esmorzar. El següent. Bon dia, senyor Joan, com anem? Malament, molt malament. Però malament que què? De que les noies ja no em faci cas. Ja no lligo com abans. Mira que intento la Paola, tu. Però se me resisteix. Començo a pensar que ja no soc guap. Ja no interesso a les dones. Va, no diga això, Joan. Jo el trobo ben guap. Ah, sí? Doncs venia a sopar amb mi. Conec un racó del menjador ben bonic. Tinc contactes a algú a la cuina i segur que ens podríem preparar alguna coseta ben especial. No ho sé, ja en parlarem. I vostè? Ui, a mi deixa'm estar, que jo ja estic ocupada. Oh, però soc gelós. Que no, Joan. I ara? Va, senyor Joan, vagi passant, que és per avui.
I la diabetis? Realment estic estupenda. És que ens queixem per res. Dona, per res tampoc. Perquè em faci mal totes les parts del cos no em molesta. El que em molesta és el iaio que he passat, que em va tot el sant dia al darrere. Es pot saber per què no em deixa en pau? Paula, què vols venir a sopar amb mi aquest vespre? Ho veus? No, no vull venir a sopar amb tu. M'has entès bé? No vull venir a sopar amb tu. I no m'ho tornis a demanar més, Home, passat. Infermera. Què vols, senyora Paula? Li pot dir al senyor Joan que m'oblidi per sempre, que no vull anar a sopar amb ell. És que ja no sé pas com li he d'explicar. No sé pas tu, però mai li has donat veu perquè es penseu que podem anar a sopar junts. Senyor Joan, la senyora Paula no vol anar a sopar amb vostè. I vostè? Senyor Enric! Senyor Enric, passi! No, no, no! No es menjar sense sal! Senyor Enric, no li traurem la sal del menjar. Pista! L'he aconseguit! Primera batalla guanyada! Però hi ha un problema amb la seva última anàlisi. Sembla que li hauria de treure el sucre. Què? El sucre? El sucre no, sisplau! Si volen, menjaré sense sal, però el sucre no! Sé que és un cop dur, però ho agafes. Per què? Però per què a mi? Quina injustícia! Però jo què sé Noi, què et passa? I què em passa? És terrible. És la fi. És Alzheimer? No, m'han tret el sucre. Mare de Déu! És terrible. És que aquí el doctor, si tingués 30 anys menys, et juro que... Gràcies, company. No ens podem fer gran. Doncs jo, quan era jove, vaig fer la mili a París. Ah, sí? Molt maco, allò d'allà. Ah, sí? Que pesats són els homes amb les batalletes de la mili. Faré veure que m'interessa. Recordo que tot era en caos, que no hi havia la Torre Eiffel. Us recordo que la Torre Eiffel la van construir el 1889. I jo era el millor de la meva companyia. Vaig estar fent la Primera Guerra Mundial. 1914. Després vaig estar a la segona. 1939. Aneu fent números que aquest home va néixer el 32. A la tercera i a la quarta. Això ja no cola. Ah, i de jove tenia moltes noms. Tu tenies moltes mòmies? Eres arqueòleg? No, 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 no. Jo era arqueòleg, jo era botiga. Ah, doncs era més interessant que fossis arqueòleg. Senyor Pol, tingui la pastilla de la memòria. Gràcies, nen. Ara ho entenc tot. Potser li hauríeu de donar alguna cosa més forta. És que ja el deixem per impossible. Va, senyor! Hora d'exercici! Va, vinga, amb alegria. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and is staring at me. I got action in my pants and I ain't afraid to show it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah. Potser no està tan bé això de fer-se gran. Mare de Déu, quin mal d'esquena. A veure si resulta que al final no estàs tan estupenda. A mi m'encanta fer
que he encontrado. Què havia de ser això? Que pensa i parla la màquina. Esclar, pregunteu-li una cosa. A veure, porta cap aquí, nen. Hola, Siri. Quants anys tens tu a veure màquina? Creo que no te entiendo. Oh, doncs sí que anem bé. Creo que no te entiendo. Avi, que li estàs parlant castellà. Oh, en castellano. Ves quin enredo. Si no sap parlar català això. A veure... ¿Cuántos años tienes? Yo me siento joven, que es lo que importa. ¿Cuál es tu color favorito? Mi color favorito es como tirando a verdoso, pero con más dimensiones. ¿Más? No es saludable. No te lo recomiendo. Oh, doncs ja està, A veure, ara jo. Supercalifragilísticoespialidoso. ¿Eres tú, Mary? Aquesta no se la sabrà. ¿Cuántos 0 entre 0? Imagínate que tienes 0 galletas y las repartes entre 0 amigos. ¿Cuántas galletas le tocan a cada amigo? No tiene sentido, ¿lo ves? Así que el monstruo de las galletas está triste porque no tiene galletas y tú estás triste porque no tienes amigos. Sí, un chiste. Lo siento, cuando cuento chistes siempre se me olvida el final. A mí me pasa igual. ¿Que tienes novio? Tú. Mala. No, pero puedo ayudarte a ligar. Me sé algunas frases. Oh, sí, sí. Siri, ayuda. Sí, avi, veig que no s'està malament aquí amb els teus amics. Sí, ens hem un fart de riure, xiquet. Escolta, que tens nòvia? Avi, no m'atabalis, no tinc temps per nòvies. Ja tinc prou amics, i demà tinc la presentació del tràmit de recerca i ho porto una mica fluix. Hauria d'anar tirant. Ves, fill, estic segur que seràs un bon matemàtic. Això espero. Adeu. Adeu. Vinga, preparar-se, que toca ball. Vinga. Blancura de luna, de sol y de nieve, azul transparente de cielo y de mar, de flores de un campo de fresco relieve, murallas que cuentan el tiempo al pasar. Murallas de Tarragona, imponente fortaleza que además de su belleza el espíritu impresiona. Murallas de Tarragona, cinturón de los romanos, testimonio que pregona otros tiempos soberanos. Molt bé, veig que esteu en forma, però ara a dormir, que per avui ja no he tingut prou. I no vull sentir a ningú. Infermeres, les felicito. Han fet una gran feina. Haurien d'estar orgulloses de la tasca que fan, perquè hem de pensar que amb una mica de sort tots arribarem a ser avis. Però, esclar, treballant amb un superdudo com jo, ja se sap, la feina surt de meravella. Sí, ya sé que té raó, pero es que son pasadets, aquests ho sabies. I
Wow.